Pare, podem tenir una conversa pare-filla? Sí, clar. Mira, pare, tot i que per la mare i per tu sempre seré la vostra petita, jo ja m'he fet gran. Ja vaig a l'institut, em faig al llit, trio la meva roba, fins i tot quan he de sortir a sopar em quedo amb el Fèlix. Només vull que entengueu que sóc capaç de triar les meves coses. Sí, filla, sabem que t'estàs fent gran. I bé, el que volia dir-te era que m'he fet dels xicots. Com? Sé que hauré de prendre'm un altre himne, que ja no podrem compartir la mateixa ubicació a la plaça de la Vila, que ja no podré fer servir les samarretes de tots els concursos. Ni el carnet de soci que em vau fer quan vaig néixer. Però ara haurem d'entendre que el dia important de la festa major és el 29. No hi ha res a fer. Ara el meu cor és vermell. Roser, vens a la diada? Ja veig que t'has fet gran, imagino que poca cosa podem fer. No. I ara com li direm a l'avi? Tranquil·la, alguna cosa se'ns acudirà. D'acord, marxo.